Sant Jordi és de color verd i olora perfum de rosa. El meu drac és de color verd i fa foc com els llamps d'estrons. El meu drac de Sant Jordi és de color blau i és com foc. El meu drac de Sant Jordi és petit i és com foc. El meu drac de Sant Jordi és espantós i fa pudor. El meu drac de Sant Jordi és com tot, una mica de tots els dracs, una mica, i parla en xinès. El meu drac és vermell i de foc per la boca. Crema. El meu drac de Sant Jordi és de colorir.